El mateix que m'entristeix el que Felip V ens va prendre la independència, m'entristeix que aquest Felip VI no ens la torni. Haurem de treballar molt per aconseguir el país que volem. No és fàcil, jo crec que no és fàcil, però és que no tenim una altra alternativa. Si no tenim independència, l'economia sempre anirà malament. Si ets independent, no depens de que els altres prenguin les decisions per compte teva. Porque la independencia es mejor para Cataluña. Ser independiente de España es mejor porque ya no, el dinero que se va no se iría. Si és independència o què és, però sí, perquè per molts pactes que facis i que signis, en el fons, els diners no arribaran mai. Per això jo crec que ens obliguen una mica a decantar-nos cap a la independència per intentar fer les coses d'una altra manera. Sería fantástico, sería maravilloso el poder crear un nuevo Estado, porque la Constitución de hecho es del año, no lo voy ni a mencionar porque es hasta vergonzoso, pero sería maravilloso. No me sentiría contento porque no soy partidario de desintegrar, soy partidario de integrar, mientras más mejor. Me da lo mismo que lo llamen Cataluña, que me lo llamen Murcia, que me lo llamen Francia, me da igual. Mientras no me salga de la tierra, estoy en mi tierra. Y que nadie me diga que me vaya a mi tierra porque estoy en mi tierra. La independència és un tema ja més personal. Jo trobo que és un tema que és depenent del que sentim com a individus, com a cada persona, no? És un altre tema, però quant a individualitat política, doncs crec que és normal que anem a cercar-la. Si s'ha de guanyar un percentatge alt, s'ha de fer una bona campanya i s'ha de presentar bé. I sobretot unitat, que hi hagi unitat. Jo també crec que aunque surti el no, que sortís, jo crec que continuarem sempre lluitant si la situació continua sent la mateixa.